Res. Bé, bona nit a tots. Avui el que m'agradaria és poder-vos fer un petit efecte, un petit truc, i per fer-ho doncs faré servir evidentment aquesta baralla que tinc aquí i els dos voluntaris que tinc aquí, d'acord? Perfecte. Bé, simplement es tracta, m'agradaria parlar una mica dels trucs en general, més que trucs, efectes m'agrada més dir-li. Doncs tots aquests efectes màgics, la majoria, estan basats en una mena de sisplau, tria una carta, selecciona una carta i després el mag la troba. Bé, tot i que aquest truc també, en el fons, en essència, també està basat en el mateix, ho farem d'una manera diferent. En lloc de donar a triar les cartes tal com es fa sempre, el que m'agradaria és que, per exemple, tu mateixa, agafessis i per aconseguir una aleatorietat, que diria aquell, més àmplia, més gran, sí? Per aconseguir un efecte major, un efecte d'aleatorietat en general, absoluta, m'agradaria que el que fessis és que tallessis un paquet. No massa gran perquè ens quedarà més o menys un terç, més o menys. No t'has passat? Jo crec que no, com això un terç està bé. Tot i que hauria de ser més petit perquè ens haurien de quedar més cartes pel següent. Ho vols tornar a fer o t'està bé? Respecte aquí mateix. Aquest? Perfecte. Ara, el que farem és, has de recordar que tu has tallat per aquí, has tallat per on has volgut, estaràs d'acord amb això? Home, no, m'has fet tallar un terç. Vols tornar a tallar, doncs? M'està bé. Perfecte, doncs aquesta estàs d'acord que és la teva carta. Sí? L'ensenyem a càmera. Sí? D'acord, molt bonics. I ara necessitaria que un altre voluntari, per exemple tu mateix, tallessis ara un tros, un bon tros, un tros sa, tu mateix. Més de la meitat, perquè així ens queden més o menys 3 paquetets. Més de la meitat. Així. Perfecte. D'acord? Estaràs d'acord, doncs, que aquesta és la teva carta. Val? Has tallat per on has volgut. Sí? Perfecte. Doncs ara, simplement, necessito que recordeu les vostres cartes constantment, sí? No us les oblideu, les teniu, sí? En cap moment us n'heu d'oblidar perquè aquestes cartes són completament bàsiques pel llarg de tot el truc, sí? Us en recordeu? Les teniu? Us les voleu dir? No cal, no? Perfecte. Val, doncs, fixeu-vos perquè jo amb prou feines he tocat la baralla, però fixeu-vos que ara dues cartes apareixen cara amunt. Dues cartes apareixen cara amunt. Són els dos monos. Ningú ha dit que fossin les vostres cartes, No. evidentment. Però són els jokers i els jokers valen per totes. Evidentment el truc no acaba aquí. No, perquè deuen ser que estan just al Sinó puesto de la carta. que són, al costat. són uns jokers, com veieu, Indicadors Sí. d'allà on hi ha. que els apartem aquí perquè els podeu contemplar. Val? Aquests dos jokers, vull que tingueu, en tota estona, sigueu conscients de que aquests dos jokers seran ells qui faran el truc, i no pas jo. Jo en cap moment, jo simplement em limitaré a fer cas del que em diuen aquests dos personatges en bicicleta que es fan dir jokers, d'acord? Fixeu-vos amb molta atenció perquè són els jokers, i no cap altra carta, les que em permeten d'alguna manera saber on estan les vostres cartes, d'acord? Fixeu-vos perquè aquests jokers, que sembla que no, però són molt, molt intel·ligents, em xiu-xiuejaran la posició on es troba la vostra carta. Fixeu-vos-hi. Si pareu l'orella es pot sentir. Ho heu sentit? No ho heu sentit? Ha dit 18. Aquest joker ha dit 18. No ho heu sentit? Cap problema. Jo us ensenyaré. Aquest joker ha dit 18, no? Doncs contem simplement 18 cartes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 i 18, sí? Aquesta és la carta que ens ha dit aquest joker, d'acord? I ara continuem amb aquest joker. Aquest joker també ens hauria de donar una informació, perquè aquest també és molt intel·ligent. És una mica diferent, però és igual intel·ligent. Ens hauria de xiu-xiuejar altre cop la posició de la vostra altra carta. Fixeu-vos. Pareu l'orella. Ho heu sentit?
43, no heu sentit? Ha dit clarament 43, perquè aquests jokers són molt intel·ligents. He sentit 43. Recordem, havíem comptat 18 cartes, sí? Doncs continuem el compte. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42 i 43. Sí? Fins aquí tot correcte? Sí? D'acord. Digueu-me. Quines eren les vostres cartes, sisplau? Quina era la teva carta? 5 de trèvols. El 5 de I l'altre trèvols. 8 de piques. Doncs aquí tenim el 5 de trèvols i aquí tenim el 8 de piques. I no em doneu el mèrit a mi, perquè el mèrit és completament dels jokers. I sé que sou una mica segurament escèptics, sé que no us creieu que els jokers m'ho han dit, però us ben prometo que aquests jokers m'han dit on estaven les vostres cartes. Us ho ben juro. I us ho prometo. I és més, si no em creieu, us ho puc demostrar. Fixa't que els jokers en tot moment sabien on acabaria la vostra carta. Està escrit. 18 i 43. Moltes gràcies. Molt bé. Has escrit un rotulador.